ens havíem quedat en el 121-2, 124-2. Però agafarem una miqueta de darrere, 124-0, dos petites més darrere. El 124-0. Això és per tu, eh? És això que diu, el 124-0? Sí. Ara t'ho busqui aquí, la pàgina, és la pàgina 14, deu ser, o 16, la pàgina 21. 21, sí. Que per cert, aquí teniu l'1 també, tot l'1, tot l'1 teniu. Tot l'1? Fins al 9, fins al 19. Sí o no? Teniu fins al 19. És l'última pàgina que tenim? 42, pàgina 42, l'última. 42. Sí, just. Encara hi ha teca. Molt bé. Adéu. Ajust una mica la porta. Sí, quan vinc tenia tu, han deixat oberta, no, no t'he sentit. Em pensava que havies marxat i no m'havies sentit. Doncs l'últim dia estàvem intentant situar-nos, com si diguéssim, amb la pista de l'aeroport d'embalar-se, d'embolar-se, oi? La pista d'embolada, la més radical possible. És a dir, fixeu-vos que estem intentant fer un model global. Aleshores, ja dic que el vaig començar a escriure un dia determinat, en una hora determinada, oi? Però que allò era una cosa substancial. Aleshores, vaig voler buscar les meves arrels i vaig anar migrant des de la meva vida corrent en el moment que estava escrivint això fins a la meva infància i fins a la innocència primera. Però llavors aquesta innocència primera és una petita innocència meva, però no és la innocència, no és l'origen de tot l'univers, només l'origen meu. I aleshores vaig fer un salt de la infància meva a la infància de l'univers, per dir-ho d'alguna manera. L'univers original. Aquest univers original en diem la mònada. Monos en grec vol dir un, oi? I inclús quan aquesta unitat se li vol donar el caràcter d'exclusivitat, llavors en comptes d'un es diu únic. I en grec, en comptes de monos, es diu hen, hen, la ènada. Això que posa aquí entre parèntesis, la ènada, que és la unicitat. Vol dir que només hi ha això i no hi ha res més. Bé, en la mentalitat de nosaltres del segle XX, molt influenciats, encara que no ho sapiguem explícitament, però indirectament, a través de pel·lícules, a través dels anuncis, a través de conferències, de debats, etc., i de coses de diaris, i de canals 33 i canals 2 que expliquen coses de tipus científic, etc. Doncs tenim tota la idea que l'origen és el Big Bang. Però el Big Bang és un origen físic, del món físic. I nosaltres aquí estem fent globalisme, no estem fent física. Si nosaltres haguéssim de fer física, l'origen seria el Big Bang. I ja el trobarem el Big Bang aquí. Però aquí, això que la mònada és una cosa més radical que el Big Bang. El Big Bang, diguem-ne, podríem dir el començament del temps, però per exemple, tota l'eternitat no hi és en el Big Bang. I en la mònada hi és, l'eternitat hi és sempre. Després, en la totalitat, d'alguna manera difícil d'entendre, hi és no solament l'origen, sinó el final i el desplegament de l'entremig, etc. Tot això ha d'estar tot dintre. Per tant, hi ha d'haver el temps, hi ha d'haver l'eternitat, i hi ha d'haver moltes coses que no són les científiques. I el concepte de Déu està dintre la mònada? Tot dintre. Que això és una cosa curiosa perquè pot haver-hi, diguem, una acusació d'heterodòxia, una acusació d'heterodòxia per minvar a Déu la dimensió transcendental que se li sol atribuir. És a dir, Déu se'l considera el ser més immanent del món, que està més ficat amb tot, més compromès amb tot, perquè ho està aguantant tot. Si és que existeix Déu, ara no discutim això. Déu seria la mònada aquí, no? Un moment, no corris tant. Doncs Déu, per una banda, se li atribueix la immanència en aquest món, és a dir, que està sustentant-ho tot. El creador i sustentador de les coses, que si ell vol, desapareix tot. Per tant, l'està aguantant en el ser. Però al mateix temps se sol dir de Déu que és transcendent de totes les coses. És a dir, que està més enllà de tot i que no depèn d'aquestes coses, i que és independent d'aquestes coses. Aleshores, la immanència, si posem Déu dintre, no té problema, està dintre i està. Però la transcendència pot quedar afectada, diguem-ne, en el sentit de que Déu ho transcendeix tot. D'acord? Llavors aquí quedaria com atrapat, no transcendent. Però fixem-nos que el que faig jo és dir, Déu pot ser tot el transcendent que vulguis, però
aleshores, de fet, hi ha les coses de Mestre Déu, no? Llavors jo puc considerar una espècie de conjunt, un conjunt mental, en què hi entren les coses i Déu. Déu transcendent i les coses d'aquest món. I Déu a través del que vulgui, fent el que vulguin les coses, no? I Déu tenia una independència de les coses, però quan jo dic que la mònada és tot, no vull dir que és les coses és una part, i Déu pot ser una altra part. M'explico, no, una miqueta? És a dir, que no necessàriament això ataca la transcendència de Déu. Ara no hi ha problema això perquè no hi ha inquisició, però si dintre, fa 200 o 300 anys, potser cremava amb jo només que per això. Avui, aquests dies, no s'ha llegit que el Ramon Llull, la inquisició se'l va carregar i no el va deixar convertir en sant, i s'ha descobert que l'inquisidor va retocar algunes frases seves per poder-lo acusar. O sigui, que ell no era heterodoxa, però el van dir que era heterodoxa perquè l'inquisidor mateix el va voler condemnar, i per condemnar-lo va agafar un llibre seu i el va retocar, i s'ha descobert el retoc que li ha fet l'inquisidor mateix per poder-lo condemnar, imagineu-vos, eh? O sigui que és curiós, això. Bé, doncs, de tota manera, aquestes discussions, encara que semblin molt abstruses, no ho són tant com sembla. No, ara no és el moment aquí de fer la gran disquisició sobre la relació entre Déu i la filosofia. Però és curiós que, inclús en aquests segles últims, el segle XIX i XX, que han sigut molt ateus i molt racionalistes i molt poc creients, a pesar de tot, Déu apareix contínuament entre mig de la filosofia com un referent. Diguem-li, Déu no necessàriament ha de ser una naturalesa i tres persones, aquelles coses que diu el cristianisme, pot ser un Déu d'una altra classe de manera de ser, no? Però el que els filòsofs, en comptes de parlar de Déu, parla molt de la paraula absolut, l'absolut. Per exemple, Hegel parla molt clarament de l'absolut, i el Hegel és del segle XIX. En un moment en què hi havia un gran ateïsme i un gran agnosticisme, doncs Hegel planteja des d'un punt de vista filosòfic, no? Des d'un punt de vista de la fe. Però a pesar de tot encara hi ha moltes coses més, és a dir, jo tinc una certa tendència globalista de dir que tant si creus com si no creus, el fenomen diví de religiós en el món és molt important i no es pot negar perquè alimenta, potser l'haurem de col·locar a la banda de la fantasia, ja veurem, això ja ho estudiarem, depèn de si creus o no creus, el que sigui, no? Però les creences són molt importants i han de trobar lloc en el globalisme d'alguna manera. Però si algú li creu que no, doncs mira, si el globus és així, que es retalli com una pell de taronja o com un grill de taronja, no? Tregui allò i torni a tancar. I li quedarà un globus més petitet. Ja està. Sí, sí, i llavors es compara aquell globus amb aquest, i diu, aquest és més omnicomprensiu que aquest, però el millor és fals i el millor aquest és el verdader. No sé si m'explico, pot discutir, seran formes de discutir. Bueno. Així, només una cosa, la mònada, podríem sí. dir que és la llavor de la globalitat. Exacte, exacte, exacte. La llavor. Exacte, la matriu llavor, jo li dic, la matriu llavor. Sí, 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 esclar, esclar. Us posa matriu llavor triada. Sí, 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 la mònada. Exacte. D'acord? Sí, sí. Queda clar això, no? Bé, aleshores, doncs, aquí ara diu una altra consideració, aquest tema de la mònada ja està insinuat en Plató, inclús en Pitàgores, etc. I després Plotí, sobretot, Plotí en parla molt, i etc. La història de la filosofia se n'ha parlat molt. Aquí diu, aquest tot, la mònada pitagòrica o plotiniana, que són molt diferents, Pitàgores és de 4 o 5 segles abans de Jesucrist i Plotí és de 2 o 3 segles després de Jesucrist. És la realitat plena, completa. Fixeu-vos que malgrat sigui la llavor, és el més dens de tot, per dir-ho d'alguna manera. Perquè quan es desplegarà, les parts perdran. Es diluirà, diguem-ne, no? Aquesta part no serà aquesta, i aquesta part no serà aquesta, i aquesta part no serà aquesta, per tant, en aquesta part hi haurà menys entitat, menys densitat de ontològica, més densitat de ser, que no passa en la mònada que està tot junt. Allò és la màxima densitat, perquè sembla molt el Big Bang, en aquest sentit. Sí, sí. Solament que en comptes és un Big Bang físic, és un Big Bang mental i ontològic. I a mi m'agrada molt la paraula ontològica, perquè té molta tradició, però no diu massa a la gent corrent. I llavors aquí dic moltes vegades la paraula ment-realitat, perquè les coses no es poden separar el que és mental i el que és real, està tot barrejat. I això se'n diu en filosofia ontologia, de logos, que vol dir en pensament, i de ment, i de ontos, que vol dir el ser, la realitat. Llavors aquí treballem ontològicament, i per tant, tot, no només el físic, que és una part és més òntic i més i un òntic extern, fenomènic, etc., sinó tota la realitat. Doncs aquí diu, és la realitat plena, completa, així considerada com abans de desplegar-se o després de replegar-se, única, ènada, anterior al número 1. El número 1 és una rebaixa de l'ènada. Perquè l'1, suposa que hi ha el 2, el 3, el 4, el 5, en canvi l'ènada és l'únic. I l'únic no hi ha 2, ni 3, ni 4, ni 5. Allò que deien que Déu era 1, de moment estem dient que la mònada és una, i única. Perquè si hi hagués alguna altra cosa ja no seria globalista. Quedaria fora aquella cosa. Per tant, nosaltres no solament hi fem entrar les coses que són les coses que pensem, sinó tot el món dels possibles, el món de l'imaginari, tot aquí dintre. Les coses formals, les coses materials, tot. Els números,
les coses i els números, per exemple, no? I les fórmules i tot, tot. Va, l'1 és una abstracció de la mònada. Eh? Anterior que el número 1, esclar. Sí. Sí. Està bé això, l'abstracció de la... Perquè clar, l'1 porta amb si la resta dels números. Sí, sí, i a més a més és una abstracció, i la mònada no és cap abstracció, és una cosa que és la realitat. És pràctica. Exacte. És pràctica i teoria i tot. Teoria, és tot, clar. És també la capacitat d'abstraure, però abans de començar a abstraure. És la capacitat de concretar-se. Llavors resulta que abstracció i concreció són dos fenòmens dialèctics. No és que de lo concret hagi sortit l'abstracte, sinó que de la mònada ha sortit l'abstracte i lo concret. I quan més abstreus, més a l'altra banda es condensa lo concret. I lo concret no deixa de ser una cosa menys densa que la mònada, encara que sembli més densa. És més densa perquè li has tret l'abstracte, que sembla com esponjós. Però l'esponjós també hi és dintre de la mònada, és tot, és tot. Bé, costa una mica, aquesta. Físicament, en el Big Bang, diguéssim, el punt aquest de concentració màxima previ al Big Bang, o sigui, a l'explosió, té algun, se li dona algun nom? A on? Aquí en el model? No, en el model, vull dir, científicament, o sigui, si... En diuen la singularitat inicial, en diuen. Ah, això vull dir. La singularitat inicial, en diuen. La singularitat inicial. I diuen, quan diuen singularitat, els físics, bon, perquè els físics parlen de diverses singularitats. Per exemple, els forats negres són singularitats també. El nucli del forat negre, sí, la part sí, interna del forat negre, és una singularitat física. I quan parlen de singularitat vol dir un lloc de la física que no compleix les lleis físiques. Sé que és una cosa paradoxal completament. És una singularitat, però singular, que sí, només és sí, ella. Sí, sí, exacte, que no compleix cap llei. Sí. Perquè clar, la mònada, diríem, aquesta singularitat inicial, podria ser de la mònada, que surt la concreció i l'abstracció, sí. Aquesta seria el punt concret, sí. El Big Bang. O sigui, el exacte, punt concret. Sí. Bueno, saps què passa? Que quan jo parlo de concret, parlo del concret, diguem-ne, infantil. És a dir, és un concret que no... És que això ara m'estàs demanant una cosa, no m'ho explico gaire, només una miqueta. Concret, sí. Ell sap, vosaltres potser alguns no ho sabeu, que divideixo des de Big Bang fins avui dia en 10 nivells. Sí. Doncs aquest és el nivell atòmic. És a dir, la pràctica està al nivell atòmic. I això és molt abans. Per això, et dic que no és la pràctica l'origen. O sigui, el Big Bang està més enrere de la pràctica, entens? I el Big Bang físic neix del plasma, en direcció a la pràctica, sí, exacte. Entens? Però està més enllà. Sí, sí, va. Doncs, diu, no s'inclou a si mateixa. És a dir, és l'única cosa que no inclou la mònada és a si mateixa, com un cas particular. Entreu? Va. Ella, la seva forma, és el seu propi contingut. És a dir, ella, forma i contingut són el mateix. Pluralitzable en potència, és a dir, que potencialment es pot pluralitzar, es pot dir, fer en comptes de monos, pluris. Però, de moment, encara no. En aquest moment que estem ara, està completament concentrada. O bé pluralitzable o bé desplegable dialècticament. És a dir, pluralitzable vol dir que hi ha moltes coses que cada una té la seva vida. I dialectitzable, desplegada dialecticament, vol dir que cada cosa en la qual es desplega queda lligada a les altres coses d'alguna manera, que ja les anirem explicant. I jo m'inclino cap a això segon. És a dir, la mentalitat pluralista és occidental, la mentalitat dialèctica és oriental. I avui dia està entrant a Occident, però li costa entrar. Hegel ho va intentar, Marx ho va intentar, i altres ho estan intentant, no? I abans Heràclit ja ho va intentar, però va ser arraconat, etc. Pot ser pluralitzable, pot ser un desplegament dialèctic, mixta o mixtura, mixta, és a dir, que té moltes coses, mixta vol dir barrejada, mixtura en català ja vol dir barreja, mixer en llatí vol dir barrejar. Diu mixta, però no mixtura ni barreja, sinó mixta en el sentit que té moltes coses però no barrejades de qualsevol manera. Diu aquí constel·lativa en desplegar-se, complexa. És a dir, tot això són insinuacions, paraules per anar imaginant una miqueta com es va obrint, no? Constel·lativa vol dir que forma com una espècie de xarxa tridimensional, o més, que cada cosa s'aguanta respecte de les altres. Les constel·lacions en el cel no hi ha un fil que aguanti la Terra, ni una columna que aguanti el Sol, ni coses d'aquestes, estan tots ballant en el buit i entre ells s'estiren i s'arronsen, és a dir, s'estiren i s'arrosseguen i coses d'aquestes, no? Doncs aquesta espècie de cosa que s'aguanta en si mateixa, la mònada és curiós que desapareix quan es desplega, com les bactèries, que quan un bacteri es divideix en dos, la mare desapareix. És a dir, queden fills sense mare, no? Doncs igual, aquí la mònada desapareix, o si de cas considera el tot, el tot.
el tot de, encara que estigui desplegat, no? Constel·lativa en desplegar-se, complexa. La paraula complexa ve de la paraula flexa. Flexa vol dir trençada, així és trençada, és a dir, com els teixits. Eh? Vol dir plegat. Flexa solar. Sí, és tot una cosa entrellaçada, no? En realitat, flexa vol dir plegat. Eh? Però és una cosa que es plega diverses vegades i llavors queda tot lligat per dintre. Trenat. Trenat. Molt bé, molt bé. Visca els poetes que tenen les paraules. Sou els mestres de les paraules. Doncs Noamana, fixeu-vos, això és una discussió contra Plotí. Plotí diu que totes les coses surten de la mònada inicial per emanació. Com del Sol surten una espècie els planetes, o surten emanacions solars, protuberàncies solars, etc. No emana res d'ella, ni ella crea res del no-res. És a dir, això és una crítica contra, per una banda, el Plotí, i contra l'altra, contra els cristians clàssics. Que els cristians primitius no eren així, però els clàssics, a partir del Concili de Nicea i tal, es comença a dir que Déu crea el món del no-res. Del níquil, això ja vam parlar l'altre dia una mica d'això, em sembla, una miqueta, eh? Bueno, doncs aquest crear del no-res, això és una ficció de teòlegs. Però ningú originalment pensava això. És a dir, el que jo penso que ara ho diré, és, no és més inventat meu, sinó que és recollir les grans tradicions de totes les espiritualitats, totes les tradicions espirituals, i inclús de les civilitzacions, no? Que tots consideren que l'univers és com una espècie de pasta, diguem-ne, que quan tu et fixes en algun aspecte, o congregues, o congleves, o el que sigui, llavors una altra cosa queda més en tensió. És a dir, que no es poden fer impunament les coses, no es pot fer aquest llibre sense desfer alguna altra cosa, sense posar tensió en un altre lloc. És a dir, que està tot lligat. I diríem, una idea molt oriental és que tot sumat suma zero. És a dir, les alegries, les tristeses, les poses, les depressions i les exaltacions, doncs estan així, les poses en un pot i dones zero. No hi ha ni exaltació ni depressió. Però són dialèctiques, estan contrades una a l'altra. Sí, estan contrades i es complementen i es necessiten i es fastidien i tot el que vulguis, però diguem-ne, si les poguessis sumar, donaria zero. És a dir, la gent a Occident pensa que el zero és el buit, i Orient pensa que el zero és el neutre, que no és el mateix que el buit. Ah, esclar. És important això. Oh, i tant. És a dir, a Occident es pensa que hi ha una caixa buida, i llavors hi ha figuretes de pessebre, no? El que viene per aquí, o els pastorets per allà, els reis aquí, que van caminant, i no passa res, els pots posar aquí, els pots posar aquí, i cada senyor fa el que vol, no? En canvi, l'Orient diu que hi ha una corresponsabilitat de tot en tot, que quan mous una cosa, mous les altres. I això és evident, per exemple, en el cel. Les estrelles, quan es mouen, es mouen totes, perquè totes s'aguanten entre elles. Una miqueta com un eixam d'abelles, que toques, fiques aquí un pal, els pantes, i totes es recomposen davant d'aquella agressió, no? Doncs, si ara poguéssim fer una bomba atòmica que fes moure la Terra de lloc, oi? Que en comptes d'anar per l'òrbita que va, canvies una miqueta de camí, doncs tots els planetes es reajustarien, tota la Lluna, el Sol, i anar lluny, fins a lluny, tot es reajustaria davant d'aquest canvi, que no estava previst, diguem-ne que era... I no hi hauria un altre mitjà. Sí, sí, pot passar qualsevol cosa. Que aquesta reconstrucció podria portar a miler, a nivell de temps cosmic. En cadena. A nivell de temps cosmic podria anul·lar, per exemple, la humanitat, però podria reconstruir-se al cap de... Sí, sí, pot passar el que sigui. No immediatament. Això, hi ha una frase famosa de no sé qui, no m'agrada qui és que la diu, que el... l'aleteo, com seria en català, l'aleteo? L'aleteig d'una papallona a Canton pot provocar un tornado al Caribe. Perquè ella ha fet un petit canvi, perquè aquest canvi... És de xinès, oi? És un llibert de xinès. Sí, no ho sé. Però vull dir, és aquesta idea que de vegades ha fet causes molt petites i insignificants, el ser moment oportú en què hi ha una conjunció de coses pot donar uns resultats impressionants, enteneu? Aquí, per exemple, anar a Júpiter costa una barbaritat, però si aprofites les òrbites que estiguin tangents, vas passant d'una òrbita a l'altra i no costa res. És a dir, és així, és a dir, la vida és molt complexa, i de vegades surten coses molt fàcils que semblaven molt difícils, i de vegades surten molt difícils coses que semblaven molt fàcils. Però això, l'única manera de resoldre-ho és tenint mentalitat global. Però mentre tinguis mentalitat especial, et poden passar coses horribles. És divertit, per exemple, a vegades veure persones que estan jugant amb els nens en el gronxador, oi? I no calculen. I pam, els donen el gronxador al nas. Passa molt, els nens petits que no saben com va la llei aquesta, segons com jugues, és a dir, els gronxadors, si els apretes en el moment que està a zero, va sumant sempre, i llavors pot donar inclús la volta així. I viceversa, si resulta que l'apretes quan em ve així, llavors et tomben a tu. Em donen una patacada terrible. És a dir, és un joc estrany. De vegades quan portes el plat de sopa de la cuina fins al menjador, si no vigiles bé, se't cau. Perquè se sumen els trontolls que fas al caminar
i si atrapen malament les ones, xaf, salta tot. Ja pots anar amb cuidado, que si no vigiles el ritme aquell, que si quan facis tu facis així, i quan facis tu facis així, que fas al revés, no? Que quan facis tu també facis així, i falta tot. Vull dir, és dir, tot està molt, molt relacionat, eh? I és molt interessant aquesta idea, no? Aquesta idea bàsica. Les coses, fixeu-vos, no emana res d'ella, ni ella crea del no res. És dir, suprimeixo els dos extrems. L'emanació vol dir que Déu s'estira, d'alguna manera. O la mònada s'estira. I apareix una espècie de criatures de la mònada, no? Això seria l'emanació. I llavors, doncs, el no res vol dir que fa un acte de prestidigitació, toca la vareta màgica, pum, i apareix un geni allà, o un planeta, o el que vulgueu, no? Les coses només són pèrdues d'intensitat d'ella mateixa. Si ella mateixa, per exemple, val 10, doncs si surten dues coses d'aquí, doncs aquesta pot valdre 5 i aquesta val 5. No? I llavors, o aquesta val 8 i aquesta val 3, no ho sé, ara no és un problema de decidir, no? Però fixeu-vos que sumades tenen de donar 10, i per tant cada una d'elles és menys de 10. Si pisem aquesta visió, la mònada sempre és vivent, és en tot. Exacte. El que passa és que està desplegada. Exacte, inclús els biòlegs, per exemple, diuen que ells no es belluguen com nosaltres en l'espai i el temps el calculen afegit, sinó que es treballen amb l'espai-temps. Llavors diuen, així és com veiem un arbre, el tronc, les branques, les branquetes, doncs d'un animal primitiu, d'una cèl·lula primitiva, han sortit tots els vivents, suposem. Doncs ells diuen, ara, en aquest moment de la història, oi, en el moment aquest, només és aquest moment d'aquí. I veus aquest individu. Però tots els altres han produït aquest. I junts formen un únic vivent, i això en diuen la biota. En diuen biota, això. O sigui, la biota és la mònada vivent, per dir-ho d'alguna manera, a la Terra. I consideren que tot ell és vivent. És a dir, que els vivents no són més que branquetes d'una mateixa cosa. Diríem, desplegament. Això és un desplegament. Aquí només hi ha una, i en canvi aquí ja n'hi ha moltes. Doncs una espècie de biota universal. Un ser vivent universal. Una miqueta lliga amb el de Gea, la teoria aquella de Lovelock. De Gea, que és tota la Terra, que és com un ser vivent. Doncs no solament la Terra, sinó l'univers. Tot l'univers és un ser. I això, a més, Aristòtil ja ho deia, també. Zoon bion, em penso que deia ell. Un animal vivent. Tot l'univers és un animal vivent. Com un tot. Diríem, aquí de vegades les descripcions aquestes són massa mecanicistes, Hi ha tot l'element de vida també a dintre, Les coses només són pèrdues d'intensitat d'ella mateixa. Sempre només és ella mateixa. Autodesplegada i autorreplegada. Tant a propòsit de vivències com de coses. Aquí poso les vivències, Lo de la bios. Com de coses. Tant de coses intuïdes com de coses pensades. Tant de continguts com d'estils, de gèneres literaris, de formes, etc. Aquí no parlo de Déu, per no complicar, perquè se'ls faria llarg, oi? Però és curiós, per exemple, que la paraula i la noció i la vivència de Déu com a tal sembla, ja ho diuen els antropòlegs i els arqueòlegs, que la humanitat no apareix abans del 2400 abans de Jesucrist. O sigui que no hi ha signes de la noció de Déu. I la noció de Déu només apareix quan l'home se sent desemparat. És a dir, quan l'home entra en crisi, quan la humanitat entra en crisi, les societats entren en crisi, etc., li dona la sensació de que li ha abandonat la pròpia ànima. S'ha quedat desanimat. És la depressió col·lectiva. No? I aquesta depressió i baixada col·lectiva és la que fa pujar Déu. Diguem, Déu és un ser expulsat. Això que diuen els capellans, que nosaltres hem sigut expulsats del paradís, més aviat és al revés. És a dir, nosaltres estem al paradís i hem expulsat a Déu. I Déu està fora, està rabiat amb nosaltres, perquè nosaltres intentem viure al paradís, i Déu que vol entrar perquè l'hem expulsat. No? I això, en els textos primitius, tots són així, tots diuen això. En canvi, després els capellans us diuen del revés. I diuen que nosaltres som els pecadors i que al cel estem Déu. I que nosaltres hem d'anar a Déu. Perquè els pobles primitius no tenien tots el bruixot sempre, que és una mica l'enllaç amb la transcendència. Bueno, això ho veus tu ara, però el bruixot antigament era la veu de la transcendència. O sigui, hi havia la comunitat, que podia ser una horda, un clan o el que sigui, que tenia un cos, que jo posaria objecte, no? Posaria objecte, i dintre d'aquesta humanitat hi havia una ànima que li posaria el subjecte col·lectiu. Subjecte col·lectiu, no? I això està dintre del cos. I quan està dintre, cos i ànima, quan està sa, no distingeixes entre cos i ànima, ets home, ets persona. I ets persona, un cos i ànima. Vull dir, el cos és una distinció que fem normalment quan estem malalts.
És a dir, com aquella gent que diu, dius que no sabia ni on tenia el fetge. Mm. Aquest diu aquesta frase, eh? És perquè aquella persona no ha vist mai malalta. I en realitat tot el coneixement del cos ve de les malalties. Sí, sí, sí. I doncs és el mateix, el cos social i l'ànima social. I aquesta ànima social acaba que es personifica i es fa Déu, diguem-ne. No? Però llavors la sensació és que quan això es trenca, igual com quan es trenca el cos diem que fuig l'ànima. Eh? Quan es trenca això, el cos social també fuig l'ànima social. I llavors quan aquest cos, el bruixot per exemple era l'intèrpret de l'ànima col·lectiva. Com si diguéssim, la veu és l'intèrpret de la teva ànima. No? I col·lectivament la veu de la col·lectivitat és el bruixot, de la màgia blanca que se'n deia. Llavors quan es trenca la societat, aleshores normalment es trenca i aquí hi ha un senyor poderós i aquí un senyor oprimits. Es trenca així, en classes socials, d'opressors i oprimits. Aleshores, l'opressor dissimula que està oprimint, i aleshores diuen els oprimits que resin a Déu perquè els salvi. I ell és el primer que paga sacrificis. I llavors el poble demana a Déu que torni i no se n'adona que aquest ha expulsat a Déu i s'ha apoderat del poble. Diguem, però és una operació, diguem, d'aquí un segon trencament, és a dir, un trencament d'aquí provoca el trencament aquest. M'explico una miqueta la cosa. I aleshores és quan apareix Déu. I per exemple els primers, per això jo parlo dels 1400, en el 1875 aproximadament, no recordo, abans de Crist, Hammurabi té la primera llei, el primer codi legal del món, el codi de Hammurabi que se'n diu. I Hammurabi ja diu ell que va rebre les taules de les seves lleis del cel, de Déu. Si fos Moisés. Què? Com si fos Moisés. Sí, però és al revés, perquè això és anterior a Moisés. Moisés és del 1200 i això és del 1800. Entens? Moisés ho ha copiat de Hammurabi, si de cas. M'explico? Sí, però vull dir... Sí, sí, és el mateix, eh? Fixeu-vos que en el moment que no hi havia trencament, la comunitat era horitzontal. I el bruixot no tenia preponderància, era senzillament la veu. I sobretot servia d'una manera molt elemental i molt senzilla per fer de mantenedor. Com es diu? Mantenidor o mantenedor? Mantenidor. Dels jocs florals, mantenidor. Doncs era el mantenidor de les festes de la comunitat. La primera festa era l'àpat sagrat, i llavors ella amenitzava l'àpat sagrat. I a més amenitzava no només fent celebracions, no? Sinó sobretot interpretant el que tothom sentia. I llavors la gent s'encantava, perquè se sentia retratada des de dins. I això era la seva feina, era molt bonica. I llavors, però si ell s'hagués abusat d'aquest càrrec, hagués ja començat el trencament aquest. Que això ha passat diverses vegades en la història. Per exemple, els sacerdots de Mon a Egipte fan aquesta feina. O per exemple, a Israel, els sumes sacerdots a partir dels 500 abans de Jesucrist, també fins a una mica després de Jesucrist, també agafen aquesta feina ells, que són les teocràcies. Que és quan manen els capellans, per dir-ho d'alguna manera, no? Hi ha dos o tres dinasties d'Egipte que manen capellans. Bé, també passa, però el normal no és que passi això. El normal és que aquesta societat horitzontal queda substituïda per una societat vertical en què aquí hi ha el poble, xafat, aquí dalt hi ha l'opressor aquest, el poderós, l'opressor, i llavors ell li diu al bruixot, o et poses a servir-me a mi per tenir quiets aquesta gent, o et mato. I comencen les caces de bruixes, que a més eren normalment dones al principi. O sigui, eren més dones que homes en aquesta societat horitzontal, eren bruixes més que bruixots, i no es deien bruixes, que bruixa és una paraula lletja, que vol dir habitant de brucs, de llocs que hi ha bruc, que estan expulsats del poble i viuen enmig de la selva, del bosc. Doncs, i llavors hi ha dues classes de bruixots i de bruixes, no? Els que s'avenen amb això i els que no s'avenen. Els que no s'avenen els maten, els persegueixen, els maten. En el Còdic de Moravi ja hi ha una sèrie de lleis contra la bruixeria. I a la Bíblia també, és molt divertit, és una cosa molt interessant. És a dir, que sempre que hi ha aquest desequilibri comença a haver-hi, doncs s'ataca els bruixots. O bé el bruixot es converteix en un sacerdot a sou d'aquest senyor per tenir quiets amb aquestes. I això és lamentable. I a part d'això, sempre hi van haver persones, diguem-ne bruixots blancs, que volen retornar en aquesta situació, que volen fer venir a Déu, diguem-ne, no? Normalment són perseguits. Normalment, és a dir, i duren poc, i fundadors de grans religions com el Buda, com Jesucrist, etc., els maten o són transversats de seguida, al cap d'una generació d'ous, els transversen de seguida, el poderós els neutralitza, etc. Hem anat lluny, per aquí. O queden en la clandestinitat, també. O queden en la clandestinitat. Exacte. Si haguéssim desaparegut tots, ara no tindríem... Sí, hi ha tota una tradició del que se'n diu la petita resta salvada. I què passa amb aquesta resta i que això... Això seria l'esoteric, no? És l'esoterisme, exacte. Bé, 24-3. Reuneix la indiscernibilitat amb la discernibilitat. Bueno, el discernibilitat és també la teoria, no sé si recordeu que dèiem
cerno, cernent, discernent, concernent. No sé si algú ho recordeu, que ja ho heu mirat una mica abans. Eh? Indiscernibilitat vol dir que és impossible aclarar-se. I discernibilitat vol dir que és possible aclarar-se. I el Quine aquest era un senyor molt rigorós nord-americà, un senyor que estudia, que quasi bé pensa filosofia en matemàtiques, però arriba a dir ell, en contra dels seus companys, que eren molt més materialistes i molt més formalistes, etc., ve a dir que hi ha zones que són discernibles i zones que són indiscernibles. És a dir, que hi ha aspectes de la realitat que no hi ha manera d'aclarar-se. I llavors aquí dic que les parts fosques, les parts clares... La matèria fosca de tot. Exacte, la matèria fosca és en física, això mateix. La física. Això mateix. Però hi ha, diguem-ne, esperit fosc també, per dir-ho d'alguna manera, no? Hi ha ment fosca, hi ha moltes coses fosques i clares, eh? És a dir, la claretat i la foscor van juntes. No sé si recordeu que en el Gènesi, el primer capítol, la primera línia, que es ve el primer dia de la creació, Déu separa la llum de les tenebres. El qual vol dir que abans estaven juntes. Per tant, la mònada, la discernibilitat, que és la llum, i la indiscernibilitat, que és les tenebres, doncs estan juntes. I després se separen, i aquí hi ha les tenebres i aquí hi ha la llum. És molt interessant això perquè durant els segles XVIII i XIX, el segle de les luces, l'Elfclair, on deien en alemany, la il·lustració, el francès, on deien el segle de la Lumière, no? Doncs aquells pensaven que arribaria un dia que tot quedaria clar. I avui dia ja se sap, és que tothom està convençut, els que vigilen una mica la realitat, de que és impossible. És a dir, que hi ha zones que seran sempre fosques i zones que seran clares. El que es pot variar segurament de les zones que passen a ser, poden passar de ser fosques a clares, però llavors unes de clares passen a ser fosques. O se'n descobreixen noves, llavors. Sí, o se'n descobreixen noves. Que sempre queda la part fosca, no? Sí, sí. Sí, sí, és inesgotable. Sí. Com el yin i el yang de la saviesa xinesa ancestral, la potencialitat o virtual amb l'actualització, realització en gràcil dansa xivaïti, que abans està molt poètic, eh? És a dir, potencialitat o virtualitat vol dir allò que podria ser però que no és, allò que podria valdre, tenir virtut però que no en té en aquest moment, és a dir, que no està desenvolupada. I actualització, realització vol dir el contrari, que sí, que ja és té. I per tant diu, per una banda, potencialitat o virtualitat, per altra banda, actualització, realització. Aristòtil sempre parla de la potència i l'acte. Potència, que passa que són paraules una mica que ens confonen, perquè nosaltres entenem per potència una cosa poderosa, i en canvi ella per potència vol dir el que no pot ser, el que no pot ser encara, i quan ja és no se'n diu potència sinó que es diu acte. Entens? Però quan jo dic que puc aprendre amb el Quixot de memòria, cosa que no és veritat, doncs no vol dir que jo el sàpiga de memòria, però vol dir que tinc prou força per arribar-lo a saber. Per tant, un aspecte així de quiero y no puedo, allò de que és i no és, oi? I en l'acte, doncs ja ho és del tot, però llavors deixa fora el que no pot ser. El yin i el yang, amb molt poques paraules, si pots concretar? Bueno, és molt difícil, perquè és tant amb unes coses... Jo l'he posada aquí, més endavant, ja us ho trobareu, sí. L'he posat a l'arrel de l'arrel, més enllà de les vuit categories. Més enllà de les vuit categories, jo agafo quatre variables, quatre, i cada una té dues posicions, una de replegament i una de desplegament. Llavors, generalitzo i dic, hi ha una espècie de variable general, que és la de replegament i desplegament, que s'aplica quatre vegades. Sí, que és el menys sí. El més, diguem-ne, sí, sí, no? Sí. Doncs aquesta cosa tan bàsica equivale al yin yang dels dos. És una cosa molt radical. Sí, sí, sí. Això te'l posa aquí, eh? Sí, aquí però vull dir, ho aplica a tot. A tot. I ell no pots dir en què consisteix. I la paraula replegament i desplegament tampoc és suficient, eh? És una paraula que confon. És a dir, no hi ha manera de dir res. Només és dir que un no és l'altre, l'altre no és l'únic, que un necessita l'altre, l'altre necessita l'un. És aquesta complementarietat contradictòria, etc., sense aplicar-la a res. És la capacitat de poder les coses passar de la unitat a la dualitat. Hi ha una dualitat que està en dialèctica, que no són dues coses soltes, les dues coses, oi? I això és molt interessant perquè llavors és una unitat viva, perquè una unitat morta no dona res. És a dir, d'una cosa a una sola, no surten dos. Si és una, és una. I no, l'u és infecund. En canvi, aquí estem parlant d'una cosa que és fecunda, no? I la dansa xivaítica? La dansa xivaítica, és a dir, el Xiva és una divinitat de l'Índia anterior a la invasió dels indoeuropeus. O sigui, els indoeuropeus no eren hindus, eren caucàsics segurament, no? Per les tepes de Rússia, jo què sé, l'origen, o altres diuen que de Turquia, etc. Però van arribar a l'Índia i llavors per això es diuen indoeuropeus. Però quan van arribar a l'Índia existia, hi havia una cultura segurament d'origen de raça negra, que serien els dràvides, i aquesta gent tenien tota una mentalitat molt anterior a aquest trencament. En canvi, els altres ja venien trencats a l'Índia. I aleshores, en aquest trencament, eren matriarcals i tenien una espècie, diguem-ne, de símbol de si mateixos, de la seva pròpia ànima,
que en deien, com els babilonis deien Tiamat, que era la mare universal, la deessa de les aigües fecundes, etc, etc, ells en deien Sakti. Sakti. Ja ho saps, això? Sí. I llavors la Sakti de les mil cares, que diuen, i una persona que no se sap ben bé què és perquè també té tot. Oi? I aleshores aquesta doncs, era una persona dansaire, que dansava entre la vida i la mort, entre la primavera i la tardor, entre el plaer i el dolor, etc. I llavors quan es va passar el patriarcat induït pels indoeuropeus, van canviar Sakti per Shiva, que és un home, diguem, un mascle, però és el mateix, la mateixa idea. I Sakti la fan una esposa d'ell. Que té mil noms. Hay una danza que se llama la danza de Shiva y una figura que la representa así con muchas manos. Y con los pies danzando y con unas calaveras aquí. Y dice, bueno, yo tengo entendido que es la danza de la creación y de la destrucción al mismo tiempo. Creación y destrucción, sí. Plegament y desplegament yin yang. Vida, mort, sí. Tot és el mateix. Bueno, penseu que a Occident també tenim tradició d'això, el Dionisos grec també és així i el Bacchus llatí també és així. És a dir, també és la vida de la mort, és la destrucció de la generació, etc. D'aquesta vida de l'altra, del sol de migdia, del sol de mitjanit, etc. etc. I fixeu-vos que amb aquesta mena de parlament que tenim aquí som dualistes i per tant som d'una sola dimensió amb dos sentits. I per tant ens movem amb el que jo en dic dialèctica de grau 1, que és la que tothom coneix. El yin-yang és dialèctica de grau 1? De moment sí. De moment és dialecte. Tot el que tenim són dualismes. Els indis en diuen Dvaita. Dvai, en sànscrit, en alemany és Zvei, en grec és duo, en llatí també és duo. Això vol dir dos. Llavors, la superació d'aquesta dualitat en aquesta mònada vivent, que les té les dues com una dansa, això els indis en diuen Advaita. Advai, Advaita. Això és el neutre, la no dualitat. Però mai l'Advaita és la unitat. És una mònada rica, no és una unitat sonsa i abstracta. Tot això està a la base de la majoria de tradicions, les antigues. I això s'ha anat perdent, amb la cultura occidental científica, s'ha anat perdent aquesta mentalitat. I ara jo tinc sud intestina en la tesi doctoral, tindré un catedràtic de França, de París, de física, que em fa suat intestina perquè he lligat molt la física quàntica, però té la mentalitat de la física clàssica. I llavors, quan pensa en coses humanes, pensa en física clàssica, en comptes d'aplicar-ho a la física quàntica. I llavors, aquestes coses que jo li explico, li tornen tromba, perquè esclar, té la quadratura aquella d'un espai buit, que les coses són el que són i el que no són, no són, i és totalment diferent d'això. Principi de no contradicció, etc. Exacte, de no contradicció, etc. Sí. Llavors es pensa en ell, i el Pànica, i el Edgar Morin, i no sé qui més, es pensa que aquest sistema és un sistema no contradictori, com tots els sistemes ho intenten ser, i esclar, llavors se'l carreguen perquè diuen que és impossible, perquè són progrés, no? És impossible tancar un sistema no contradictori quan hi ha tantes contradiccions en el món. Hi ha de ser un sistema obert, el Karl Popper parla de la ciutat oberta, dels sistemes oberts, l'Edgar Morin també, dels sistemes oberts, i no poden tancar perquè no saben tancar amb la contradicció dintre. I es pensen que aquest també és així perquè no se l'estudien, perquè això és massa gros i no tenen ganes d'estudiar-lo. Ja el tenen jutjat abans d'estudiar-lo. La dansa xivaítica de mort i vida al gust del tantrisme hinduista. Del tantrisme surt el ioga, el ioga i el tantrisme van junts. Són anteriors als vedes i els panixats i tot això. Això és d'influència indoeuropea. Aquest model global és un intent d'investigació i de formalització de la mònada en el seu desplegament i en el seu replegament. Aquí queda dita la... Clara. Si la mònada és no res, tota reificació de la mònada no n'és una emanació, això és una explicació de l'anterior. Com volia Plotí, és una exageració, més forma de res. És a dir, que abans, és a dir, després quan surten les coses, les res, doncs són unes exageracions de tot el que és una mònada, agafes un trosset i li dones una importància com si fos qui sap què. I d'això en diem cosa. Reificació podria ser una cosificació? La paraula anterior quina dic? De fer la cosa, reificació. Sí, sí, cosificació, sí, reificació. És el mateix, no? Sí, sí, res és en llatí, coses en castellà o en català. I com a tal, fixeu-vos, és una exageració i com a tal una depauperació. Fixeu-vos que això tant en positiu com en negatiu. És a dir, quan nosaltres, per exemple, doncs agafem de la realitat i diem això és una ploma, hem fet una abstracció i això la depaupera.
A veure, això és interessant, que estàs encarat. La empobrece. Sí, espera, espera un moment, però és que jo veia altra cosa, a veure, sí. Fixeu-vos, tu tens aquí aquesta pluma, no? I llavors dius, quina pluma? És a dir, quan dius pluma, s'ha anat a una idea abstracta. I esclar, és menys que això. Però al mateix temps has fet una altra operació que per mi també de Bouvera en sentit contrari. Que és que ara això ja no és ni pluma. Ara, si prescindeixes d'aquesta abstracció, què queda aquí? Queda això. Això. I això és super concret. I la concreció també és una depauperació de la mònada. Encara que sembli que és al revés, que és el que queda més dens, perquè és el concret. De la mònada hi ha el concret i l'abstracte. Exacte. Exacte. I la mònada no és tan densa com això. Però això és molt més dens que la mònada. Perquè la mònada ja és punjositat. Què vol dir? El nen petit, per exemple, quan intueix això, ni veu això sense cap determinació, ni veu l'única determinació de la ploma, sinó que veu les potencialitats d'això, que dona tota classe de coses com ploma, com una atzagaia d'un indi que la tira així i juguen amb les plomes a fer punteria i després es treuen la cera de les orelles amb això i mil coses més. No sé si m'enteneu, és a dir, està veient la mònada, diguem, està més a prop de la mònada d'ell que no pas tu, tant si ets abstracte com si és concret. Sí. O només veus això i no saps què és. Exacte. O bé ja tens la idea que és una ploma i no hi ha res més. Exacte. En canvi, exacte. Això és a més de la idea de la ploma i a més a més d'això, és moltes possibilitats. Moltes coses que van sortint, que són... Saps aquella que posen els anuncis, que per fer-te comprar una cosa et posen unes estrelletes així a les puntes? Doncs els nens les veuen, les estrelletes. És a dir, allò és una forma de retornar-te a la infància. Perquè el nen les coses les viu molt més vives que nosaltres. I s'espanten, i s'alegren, i s'entristeixen, i ploren, i desitgen, i no volen, i tal. Perquè veuen moltes coses, i nosaltres ja cada cosa està al seu lloc. Ja està. O no són res, o són allò sol, que són. Explico, no? Ara, doncs, la mònada és no res, tota reificació de la mònada no és una emancipació, una emanació, com volia dir, és una exageració, i com a tal una depauperació, menys contingut de realitat respecte del tot original, el qual genera dialècticament un antirrest també exagerada i degradada. Fixeu-vos que això genera la ploma i després l'antiploma, que és això. Això que no és res. Esclar. És l'antirrest. No solament no és no res, és antirrest. Perquè en el moment que aquí li arrenques ploma, el deixes sense res. M'entens? És un antirrest. És clar, la ploma és una abstracció, això seria ja una... Allò... seria el contrari de l'abstracció, una concreció. Una concreció... És clar, això. Sí. Però més enllà d'això, hi ha l'antirrest, oi? No, no, jo ara aquí estava discutint aquestes dues coses, l'antirrest, l'això, i el res, la ploma. O sigui, l'això seria l'antirrest. Sí, aquí. El que passa és que tu ara estàs ja anant més enllà i diries que només agafant, sense distingir si és això o és ploma, diguem-ne, quan agafes aquesta ploma, doncs estàs tibant d'algun lloc. Mm. Quan separes aquest fenomen. Encara no he fet jo teoria i concret, sinó que tinc el fenomen brut. Mm. Aquest fenomen brut també és una arrencada de que tot l'univers es queda sense això. No sé si m'explico, això també és una antirresma molt més grossa encara. Mm. Sí, sí. I això és curiós, que al principi doncs, quan l'univers és molt gros, tot és molt petit, no es nota. Però quan comença l'home a ser gros, que hi ha molta humanitat amb la Terra i que es comença a apropiar de tota la naturalesa, queda flas. I sobretot el tema ecològic, el tema de la pol·lució, i tots aquests temes de la contaminació, de la capa d'ozó i d'aquestes històries surten, perquè cada cosa que fem té conseqüències. Mm. El que passa és que si el món és molt gros i és molt petit, aquestes conseqüències no es noten, es perden. Si la Terra la fem trontollar amb una bomba atòmica una mica així, 10 centímetres més enllà de la seva òrbita, com que l'univers és tan gros, compensa i no passa res. Faig una pujada perquè la gent s'expliqui com ha sortit tot això. I llavors dic aquí, de petit ho volia saber tot i intentava fer-ho tot. Això jo ho faig a títol meu, és a dir, jo em poso una mica aquí, però a mi m'encantaria que la gent se sentís ressonar a la seva pròpia infància, perquè els nens també venen d'aquesta espècie de mònada. No són nens, els veuen nens els adults, però el nen des de si mateix no se sent separat de la mònada al principi. És a poc a poc que els anem separant de la mònada i fent-los nens, i fent-los catalanets, i fent-los, què sé jo, doncs, enginyers, i fent-los no sé què, i fent-los no sé quantos, no? Els anem arrencant d'aquesta espècie de magma bàsic. Enteneu què vull dir? Llavors jo em poso, oi, amb la mentalitat de nen, oi, que vaig emergint, dic, de petit ho volia saber tot i intentava fer-ho tot. Hi ha gent que encara de grans ho seguim volent, però la majoria ho perden, perquè els grans es van tallant.
i no tenen aquesta... Jo això ho dec, ja ho direc aquí, ho dec als pares, etc. Crec que tots els nens ho desitgen. No sé si opineu igual. Sí, jo, per això dic, per exemple, això... Que se me van preguntant, i jo, exacte, això, què és per això no paren de preguntar. Exacte. Per això pregunten i imiten tant. És tot, no sé si us ha passat a vosaltres de petitets, de voler-ho imitar tot. Tot. Jugar a metge, jugar a pares, jugar... I fer, construir, i fer, sí. Una màquina de fotografia de cartró, de paper, o fer... És a dir, tot el de grans ho vols fer tu de petit a mà. Avui dia cada vegada menys, perquè la televisió ho sega tot això, i els regals aquests industrials, les joguines industrials, ho maten tot això. Però al nen petit li agrada jugar en sorra perquè és plàstica, perquè es pot fingir moltes coses. I li agradava el mecano, li agradaven les construccions de fusta perquè podien anar fent coses diferents, inventar-se coses noves, etc. És tot un repte tractar d'arribar a reproduir les coses més abstruses amb uns mitjans necessàriament limitats. Els adults en general inciten els infants a desistir. Diuen, això no ho fas bé, això no, deixa-ho, això no hi entens tu, això deixa-ho per un entès, ell ho farà bé i tu no ho saps fer bé. No agrada que la gent descobreixi el Mediterrani. I és educativíssim descobrir el Mediterrani. Descobrir el Mediterrani vol dir descobrir una cosa que està descoberta. Però que tu també la descobreixes. Descobrir la sopa d'all. Exacte, descobrir la sopa d'all. Doncs només pot ser creatiu el que primer ha creat el que ja estava creat. I no ho ha après, sinó que ho ha creat. Ho ha trobat. Els adults en general ja els van resistir. Limiten civilitzatòriament. És a dir, cada civilització és una abstracció de la mònada i aleshores doncs t'obliguen a ser d'aquella civilització. I a més es fa sense voler, és a dir, de vegades es fa volent, però moltes vegades, la major part de vegades, els pares transmeten íntegra la civilització en què viuen els fills sense ni adonar-se'n ells, perquè no saben que allò és diferent d'altres llocs. Però esclar, els fills només veuen que els pares ho fan d'aquella manera i no d'altres, i a més els pares quan veuen que el nen marxa d'aquell paradigma el renyen. Nen, això no es fa. Gent, això no es diu. Gent, això... Contínuament estan frenant els nens. És a dir, els nens no neixen catalans. Això en altres estadis, no, la naturalesa no fa exactament igual. A nosaltres ja ens transmet els ossos d'una manera determinada sí, i no d'una altra. Sí. Per tant, d'alguna manera, tampoc deu ser tan error transmetre el que funciona en l'espècie. No, el que passa és que jo estic descrivint un fet. A més, jo soc de l'opinió que inclús jo, que m'agrada molt el globalisme, jo no puc abarcar-ho tot. Entens? El globalisme s'ha de fer entre tots. És una mentalitat que hem d'anar completant-nos els uns als altres. L'important no és que cadascú tingui tot. L'important és que cadascú tingui el que tingui i reconegui que els altres tenen el que ell no té. I entre tots tenim tot. Entre tots ho farem tot, que diu el Letaixi també, no? Entre tots ho farem tot. El que passa és que jo tinc aquesta especialitat que m'interessa molt, moltes coses, no? I això afavoreix treballar en aquest sentit, però no a tothom ho depèn de tot, això és absurd. Però és curiós que el que no has après és pos, almenys quan arribis cap a més adult, que facis l'autocrítica de la teva civilització per transcendir-la. Transcendir-la no vol dir negar-la, vol dir transcendir-la, senzillament. Que tu estàs en el teu però que saps que hi ha altres d'una altra manera. I que a més els estimes. Estimes no vol dir que els imitis, necessàriament. No tens per què imitar-los, al revés. Que ells facin el seu i tu facis el teu. I en aquest cas es complementen, s'ajuden, el que sigui. Es contrasten. Jo parlo de dialèctica de civilitzacions i no de diàleg, perquè de vegades és diàleg, però de vegades és guerra. De vegades hi ha unes incomprensions, unes coses que fan que sigui guerra la relació entre civilitzacions. I la dialèctica inclou la guerra, també. És a dir, inclou la complementaritat, però també la contradictorietat. És guerra i pau, que diria el Tolstoi. Lluís, perdona, has dit transcendir la teva civilització vol dir... No vol dir abandonar la teva, sinó vol dir comprendre-la de l'altra. Comprendre-la sense necessitat que l'adoptis. Sí, sense negar la teva. Sense negar la teva i sense necessitat d'adoptar l'altra. Sí. Encara que hi ha gent que ho fa, i a més també és lliure de fer-ho si vol. No? I sobretot si és per raons socials, que són civilitzacions més perseguides o més marginades, i hi ha gent de la civilització prepotent que es desplaça, es descivilitza, i es fa d'altra civilització. Fem una síntesi també. Sí, jo fem una síntesi, però jo el que estava dient és una altra cosa, és posar-se amb el feble. Entens? Posar-se amb el que està més fotut. Per exemple, el Francesc Botei se'n va anar amb els indis de Mèxic i es va fer Inito de Mèxic. Completament, però completament, tot el llenguatge, els mites, tot, els costums, tot. I el Jean-Luc Herbert, que estarà a la meva tesi,
doncs ell s'ha fet musulmà, és francès de Lyon i s'ha fet musulmà, perquè considera que avui dia els musulmans, tot el que els diaris, tots els xinxes, els tamonitzen des que els comunistes han acabat, ara a tot cap al musulmà. Cal buscar un altre nen. Sí, cal buscar un altre nen, perfecte. S'ha justificat tot el muntatge. Exacte. Llavors, podríem dir que els musulmans tenen una dialèctica i per exemple, els americans tenen una dialèctica. Oh, què és exactament la dialèctica? No, hi ha una dialèctica entre musulmans i americans. Una dialèctica, una dialèctica. En aquest cas, una dialèctica de confrontació. Ja. Yeah. Que podia ser de diàleg i de complementació. Sí, ja. Yeah. I quan hi ha comunicació, llavors no hi ha dialèctica. Sí, sí. Bueno, llavors... normalment... Dialèctica sí. És comunicació, per exemple. Tens raó. És a dir, a vegades surts la paraula dialèctica en un sentit més restringit i a vegades en un sentit més ample. En un sentit més ample, la confrontació també és dialèctica. La confrontació també és dialèctica. Però en sentit estricte no. En sentit estricte la gent tendeix a confondre dialèctica amb diàleg. I el que és diàleg és no dialèctic, llavors, perquè diàleg i dialèctica s'assemblen molt. Sí, ja, ja. Però quan hi ha ignorant, o sigui, incomunicació per llunyania, sí. Per distància... Llavors no hi ha consciència de dialèctica, però hi ha una espècie de dialèctica que porta la gent sense que ella ho sàpiga. És una realitat. És a dir, l'univers és dialèctic i hi ha persones que són cegues i no se n'adonen del joc dialèctic. I per elles no és un joc brut, un joc dogmàtic, per dir-ho d'alguna manera, no dialèctic. El contrari de lo dialèctic és lo dogmàtic. El dogmàtic és el que no té altre, que no té diàleg possible, no té alteritat, i tot és un. Sí. Si veus aquí, jo per exemple, parlo de dialèctica zero en l'esquema general del llibre, que està al 3, vosaltres no el teniu encara aquest. Doncs a veure si surt per aquí. Aquí està. Aquí, per exemple, aquí a l'esquema general del llibre poso dialèctica zero i entre parèntesis poso dogmàtica. És a dir, en realitat la dogmàtica és quan ja deixa d'haver dialèctica. Yeah. Que és quan es xoca cegament. Només un d'ells. Sí, només un d'ells, exacte. És el principi d'identitat total, no hi ha principi d'alteritat, és a dir, que l'altre no pinta res, no? I llavors xoques amb tot. I tu individualment no ets dialèctic, ets dogmàtic, estàs tancat. No sé si queda clar. Sí. A mi m'interessa molt no fixar-se excessivament les paraules, perquè s'usen en diversos sentits les paraules, és la idea, sí. Entens? La idea aquesta, que hi ha totes aquestes possibilitats. No, que aquesta paraula de dialèctica, tens estudiat tu algun altre, tret diversos significats d'aquesta? És que tinc un llibre que es titula Dialèctica d'un tal Chirolio, no sé si el coneixes. No, jo conec un altre que es titula Dialèctica del Valls, que és un professor de la Universitat. Que porta 11 definicions, jo vaig mirar-lo, però cal, o sigui, he d'estudiar-lo i si voleu us fotocopio per aclarir, perquè sembla que jo també se m'escapa el concepte, tinc alguna... Ara penseu una cosa, Si voleu, és que hi ha tanta confusió amb la noció de dialèctica perquè al poder no li interessa la dialèctica, el poder és dogmàtic. O sigui, la definició de dogma qual seria? Seria afirmar una cosa i negar-se contrària. Ah, sí, sin más. Sin más. És que quan afirmes algo ni no hi hagués el contrari. No veus algú seu. Això ocorre mucho. Sí. Entre la persona. Yeah. No. Però això està fomentado por el poder. No està bé, està mal. I que ara estava pensando... Sí, sí. En la que... Bueno, això no és blanc. Així, així. En el treball. Així, així. Algú dels meses, no? Com deien, només el contrari. Està al voltant. Però si de cas pogués ser contrari. Sí, sí. El veí, el semblant. O sea... El dogmàtic niega tot el que no és ell. Niega tot el que no és ell. És ell. O el que ell piensa. Lo que no piensa. Claro, claro. De tot el que no és ell, el que és ell o de lo que ell piensa, o de lo que ell cree o de lo que ell quiere o lo que sea, no? I per què, bueno, es que no sé com explicar-me. Pero entonces esto de ser tan dogmático no es bueno, no es positivo, ¿no? No es nada positivo para ti, pero es muy positivo para el poderoso que tiene él. Mucho dinero y muchas armas y instigando a todos a ser dogmáticos, siempre gana él. Uh-huh. O sea, a todos los entontece con el dogmatismo, ¿entiendes? Uh-huh. Que es lo que hacen las dictaduras, por ejemplo, sí. ¿No? Todos entontecidos, como que él tiene el poder, uh-huh. Siempre gana él. Todos chocando con todos, se dividen entre sí, no se unen nunca, no se complementan nunca, se debilitan todos y él lo tiene todo. O sigui que és molt rentable per a ell. Precisament, a ell també li interessa que tots siguin dogmàtics. Exacte. No és només hi ha dogmàtic i els altres no cal que ho sigueu. No, no. Em va bé que ho sigueu tots plegats. Exacte. Com que jo... La sí, que...
No sé si digues que la violència, Lluís, la violència que interessa que responguin amb violència perquè s'hi justifica. Sí, sí, i no hi ha de més, perquè així és com que ells tenen més violència que els altres, caren sempre. Sí. ¿Entiendes? Y entonces, por ejemplo, los estados necesitan, los terroristas y todo eso, lo necesitan todo eso porque es el choque este que siempre ganan ellos a la larga. ¿Entiendes? Y los otros tontos se van dividiendo, se van gastando, se van matando, se van yendo a la prisión, se van, y los van anulando, bla, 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 bla. O sea, no es inteligente el oponer dogma a dogma, cuando el otro que tiene delante es poderoso. ¿Eh? Yo explico siempre la historia del Zumalacárregui, que es muy divertido. Els carlins bascos, diguem-ne, no? El segle passat, doncs hi havia els isabelins que venien de Madrid, que eren els liberals, que eren els progres, els de la Revolució Francesa, i llavors els bascos eren carques tradicionals i tal, no? I els isabelins havien conquerit Bilbao. Llavors el Somalcàrregui s'havia retirat a les muntanyes, llavors va voler conquerir Bilbao, reconquerir Bilbao. Llavors hi ha l'Alto de Bázar, no sé si algú ha anat allà a Bilbao, que és una espècie de pas molt alt, i una carretera que es despengi així a la ria, que queda molt encaixonada. I llavors estaven els isabelins aquí, els Somalcàrregui així. Els isabelins tenien molts canons, i mira, i els veien venint, i els anaven matant a mi, que anaven venint, i s'anaven fent una muralla de carlins allà. I no se'ls ocorria mai donar la volta i saltar per la muntanya, així, no, no, ells s'atacaven per la via natural, no? Eren rectes, eren quadrats, i van perdre, no van aconseguir dir-ho mai. Per falta de dialèctica. Si algú ha llegit unes obres meravelloses que té el Mao Tse-Tung sobre dialèctica de guerra, la teoria del setge i del contrasetge, per exemple, és genial, una cosa impressionant. Diu, quan el teu enemic t'ataca, fuig. I quan el meu enemic fuig, ataca-ho. Fuig què? Huye. Ah, huye. Quan t'ataca, huye. Quan t'ataca, tu enemigo. Huye. Esto es normal. Però quan huye, ataca-ho. I enfrentar-se no? No, nunca. Nunca, esto es dogmático. ¡Bomba! Se tiene que hacer siempre un poquito así, que cuando el peque, te den el empujón para hacer ir más adelante. Tienes como las alas, que cuando va a venir así, sube. Como las alas marciales, exacto. Sí, no, el aikido fácil. Que aprofita la fuerza de la otra para... Exacto. Aprofita la fuerza de la otra para... Esto es dialéctico. Pasa que a veces resulta difícil, ¿no? Es fascinante. Y esto de que cuando te atacan, tú huyas. No siempre, a veces depende de cómo y en qué momento. Lo fuerte que es, claro, si se cree fuerte, entonces... Tal, pero es una falsa fugida. Sí. Bueno, una fugida és una falsa huida. Però és que a més decía más, Mao Tse-Tung decía... Tu esperes el moment que l'altre diu, bueno, doncs aquest se'n va... Mao Tse-Tung estava en una regió que s'anava Hunan, que és la seva pàtria, Hunan. Llavors els seus enemigos, que eren els del Kuomintang, li empezaron a rodear así. I ell veia que se cerraria esto. Entonces, en una noche, cogió todo su ejército y lo escapó por aquí por una escalera así, y cuando cerraron ya no estaba dentro, y no se dieron cuenta. Y entonces inmediatamente se empezó a extender así. Esto se llama la teoría del cerco y del contracerco. Tú lo que tienes que procurar es siempre huir del frente y atacar la retaguardia, y crear frente en la retaguardia del otro. Pero no, que este juego dialéctico. Entonces, bueno, esto en guerra, ¿eh? En cuenta, la Gandhi, per exemple, fa el mismo, però com sin violència. De fet, el Gandhi, d'alguna manera, posava la dialèctica i s'enfrontava, es plantava davant dels altres, però amb un altre estil que no pas el mateix. Exacte, que els altres que no topaven, perquè l'altre anava així i anava així. Sí, feia servir un altre enfrontament. Sí, que no fos, també era això. I quan l'altre, diguem-ne, l'atacava, ell era tou. Era tou. S'enfrontava però tou. I l'espasa de l'enemic s'enfrontava així i no veiem cap mal. Es plantava però d'una manera tan... Sí, tan rara, que és com esquivar-lo. I a més era atacar-lo per l'esquena. Perquè, per exemple, tractava el seu enemic amorosament i l'enemic no volia que el tractés amorosament. I això donava la volta i fer-li la rereguarda, és el mateix dels contrasetges, en positiu. No amb violència, sinó amb no violència, etc. És molt interessant. És tot un món de sabidoria. Que el sistema no quiere que lo sepamos. Entonces te pone 27 definiciones de esto para que no te aclares de ninguna manera. Y en cambio, 2 y 2 son 4, esto es clarísimo. Esto no hay 7 definiciones ni 25. ¿Entiendes? Es decir, cosas que tienen que ser claras y cosas que tienen que ser confusas. Bueno, una cosa, el tema aquest de la dialéctica es central en aquesta tesi. Es central. Y aleshores, doncs, suposo que anirem entrant aquí poquet a poquet, perquè jo defenso que, fixeu-vos, veus, el sí és molt concret,
plou. Sí, plou. Quan es diu plou és afirmatiu. Plou. Però quan dius no plou, pot ser milions de coses. Pot ser nevar. Pot ser nevar, pot ser que fa un sol que es pervera, pot ser coses totalment contradictòries. Està gris. Exacte, pot ser milions de coses. El no és terriblement plural, per dir-ho d'alguna manera. En canvi el sí és molt singular. Ara això dependrà potser de la pregunta, no? Per exemple, no sé, depèn com se digui, aquest sí pot també resultar plural, no? Segons com. Però el sí té sempre una acotació. Desitges. Una acotació, dius sí del que estàs dient. I no, és tot el de més menys allò. És a dir, la filosofia del no és important. Hi ha un llibre que es diu de Gaston Bachelard, que es diu La filosofia del no, i el no, en fons, és l'eix de tota la filosofia. És a dir, la filosofia té el problema del no. Llavors, aquesta tesi, el que es preocupa és el control del no. Si dic, vols fer alguna cosa? I dic, sí, però puc fer milions de coses. Però has posat alguna. I alguna és un indefinit, que sí, és un no encobert. Però de fet, quan dius sí, estàs dient que sí vols allò indefinit, però vols allò també. El sí sempre és definitori, i el no és indefinitori. I els indefinits són nos encoberts. Perquè quan tu dius vols fer alguna cosa, estàs dient no et dic què vols fer. No sé si m'explico. Hi ha un no encobert aquí dintre. I el no és terriblement ample. Perquè el no és molt còmode. Dius no, això ja està, i no dius què. En canvi el sí és molt compromès, perquè el sí dius això. Sí. I aleshores, doncs, el problema sempre és dir, la dialèctica és el control del no. El com? És el control del no. La dialèctica. És el control del no. Si quan un emperador és dogmàtico, és un tirano, no? No tiene oposició. Oposició que li diran no al que dice. I la oposició pot ser molt plural, pot ser senyors de dreta, d'izquierda, d'arriba, d'abans, però són els que no són aquells, no? Aleshores, doncs, el dogmàtico diu que sí, verdad es de apuño, la verdad és claríssima, la identitat pura, oi? I definida. En canvi, tots els que pol·lulen al seu voltant per dir que no són uns desgraciats que s'acaben d'entendre mai. Fixeu-vos, oi? Que és una cosa difícil. Llavors, el problema històric de la dialèctica és que no s'ha sabut controlar el no. Que això ja tinc un capítol que ja vindrà, ara aquí en aquesta part que estem fent, en el capítol, el teniu aquest. Em sembla que és el 17. A veure, no, és el 18. El número 18 ja el teniu, la contradicció domesticada, si tu. Quina pàgina és? La pàgina 37. Sí, ja vindrà. Ja vindrà. Però vull dir-te que si teniu interès en el tema de la dialèctica, ja l'anirem tractant, aquest tema. I no solament el tractarem, sinó que el tractarem, em sembla, d'una manera original, molt rigorosa, que no l'he vist en altres llocs. I és quasi dir l'aportació més important de la... Diu, potser aquesta sigui la peculiaritat més important del model. Comença així, l'altre. Ah, bé, l'altre. Tornem enrere. Els adults, en general, insisten als infants a desistir. Com que és això? En el 130, diu, limiten civilitzatòriament. D'acord? I a més, ho han de fer, perquè si no els nanos no sabran desempallegar-se la vida. O sigui, el que deies tu, que no és perquè m'ho carregui, no? Només dic que és un fet, oi? L'apeiron, que és una de les categories bàsiques del model aquest, apeiron en grec vol dir no límits. Apeiron, no límits. L'apeiron bàsic, és a dir, la il·limitació, adquireix perímetre, apeiron. Aquest peiron té per, aquest per, que és la paraula perímetre, i perímetre vol dir límits, vol dir metre al voltant de. Aquí hi ha una definició, una delimitació, que seria el sí, el que dèiem el sí. L'apeiron bàsic, i fixeu-vos que jo poso com a bàsic, això us ho vaig dir l'altre dia, tu no hi eres, però recordeu quan parlàvem de que no res, no necessàriament vol dir nada, no vol dir buit, sinó no res vol dir no una cosa determinada, per tant totes les altres. Recordeu que dèiem que ni l'un també vol dir ni mica, no mica, almenys tot, no mica. Ara, el res no també es pot entendre d'una forma indeterminada, vol dir tota cosa,
el dir no res, no tota cosa. I això, si estudies tradicionalment sí. Llatí, veuràs que no, que res és una cosa molt concreta, sempre. Sempre. El que passa que tu pots concretar el tot, llavors el tot és un res molt gros, una res molt grossa. M'explico, també es pot aplicar el tot. Sí. Però en principi res vol dir una cosa determinada. Mm? Sí, sí. Doncs això es pot buscar, eh? De tota manera aquí tenim un diccionari molt bo, aquest diccionari aquest de llatí, que etimològic, que explica el sentit de les paraules en el llatí antic, els primers sentits de les paraules i l'evolució dels sentits de les paraules. I seria interessant buscar res a veure qui diu. Però és interessant, tu que t'agrada fer excursions. No, deixem-ho ara de moment, doncs. Sí. Doncs jo ho mirarem una altra estona. És que ara m'han entrat a mi les ganes de mirar-ho, saps? No, no, deixa-ho. Bàsicament, primer, diu, l'apeiron bàsic adquireix perímetre, niu, nínxol ecològic, està de moda això del nínxol ecològic avui dia. Nínxol ecològic. Sí, nínxol ecològic, no? Que vol dir un lloc on una espècie vegetal o animal és el seu hàbitat natural. Això és un nínxol ecològic. Un nínxol ecològic, sí. Nínxol no vol dir res de mort, és de vida. Però és una paraula, no sé per què la usen aquesta paraula, que no és aviat de la mort. És aviat niu, oi? Sí, el niu, sí. Però es diuen molt el nínxol ecològic. Els nens se solen desanimar i esdevenen nens especialitzats, catalans o esquimals, burgesos o proletaris, el que sigui. D'acord? Fixeu-vos que la meva idea seria que el nen vagi adquirint especialització sense negar la generalitat i que tingui una dansa de Xiva entre lo especial i lo general. És a dir, que no deixi de ser persona humana en el sentit que està més enllà de qualsevol determinació, però que també es vagi comprometent amb les coses, no? I que tingui una anada i venguda, de modo que mai oblidem la infància. Allò que diu Jesús, si no us feu com un infant, no entrarà al reina del cel. Que la infància no estava tan classificat. Tens raó tu, que estava classificat com a nen, els ossos, vull dir que no era un animal, que era una planta, que no era un mineral, que no era tal, oi? Però inclús això també ara sí, tinguis, el que passa és que aquí no com ho poden dir tot, no? Però això és precisament un dels exercicis més bons. Jo, quan havia fet escoltisme, que allà es feia una cosa que deia la tutamització, que és una cosa copiada dels índols, la tutamització, que era la iniciació als misteris de la vida, doncs em van demanar a mi que fes un ritual d'iniciació. Jo, a més de moltes altres coses que són llargues d'explicar, els iniciava a la vida animal, a la vida vegetal i a la vida mineral. Que en el fons els encantaven els nois, perquè era recuperar una cosa que ja la sentien ells. Ja se sentien. Se feia, per exemple, passar una nit amb un arbre, recolzat amb un arbre, tota la nit sencera sense moure's d'allà. I l'arbre hi és tota la nit, no? Però tu també pots ser tota la nit, no? I si pateixes és perquè no ets arbre. És a dir, oblida't de les coses que no són arbre en tu i estaràs tan tranquil com un arbre. I el dematí següent, aquell se li tenia donant bufetades així perquè tornés a ser persona, perquè s'havia tot que va tindre. Se m'havia mordit un arbre. I el mineral, què? Com una pedra? Ah, sí, sí, com una pedra, sí, sí. Que se les enterra, Rui? No, sí. Al bajo la plaza. Sí, como la plaza. ¿No? Que se entierran allí y se meten debajo de tierra. Sí, sí, ja. Així te sents més... Exacte. Per què hem de ser catalans i no esquimals? Per què hem de ser homes i no pedres? Per què tenim aquesta distància tan despreciativa? De fet, això que volia dir jo, suposo que és saber trobar el punt mig, no? De fet, no pots pretendre que un nen descobreixi el Mediterrani com una persona de fa 300 anys que per lo que sigui arribava a la costa i descobria el Mediterrani. Però sí que es pot arribar que descobreixin, entre cometes, el Mediterrani. Sí, sí. Jugant, sense negar-los i no dient això ja està fet, sinó jugant a que el puguin descobrir, encara que realment no el pots descobrir. Avui en dia, entre la tele i les mil coses que hi ha, no pots descobrir i no pots fer les coses com si realment fos, però... Ara, el que passa és que hi ha la tele que t'ho impedeix, però també hi ha això que pot impedir la tele. És a dir, que si tu fas moltes coses d'aquestes, el nano ja no mira la tele, perquè disfruta més creant que no pas mirant. Sí, però qui s'ha de dir que no tenen temps, els pares ni ningú de dedicar al nano perquè vegi tot aquest munt de coses. Sí, però la tele ja ho hauria estat tranquil, no? Doncs si no tenen temps és perquè han de fer peles, no?, per poder viure. Clar, vull dir, ni els educadors... Has de fer la revolució perquè no hi hagi tanta misèria. Doncs, inevitablement, vaig desenvolupar unilateralment el meu desplegament. El meu Lebenswelt, que vol dir el món de la meva vida, em condicionava inexorablement.
però mentre els altres m'anaven especialitzant, conreava, i és l'hora, m'anaven especialitzant, conreava d'amagat la globalitat tot sol. Em vaig tornar un hipòcrita i els anava donant peixet a fora, el que volien ells, i jo dintre anava a guardar el govern. Em donava meravellosos resultats. Semblava un superdotat. I això és per tothom, això ho pot fer tothom. Això no penseu que sigui així perquè tal. El que passa és que hi ha qui té més bon ambient, jo ja explicaré aquí que vaig tenir bon ambient. És a dir, a pesar de que dic que em van anar especialitzant, però tot em van mantenir moltes coses de l'altre. Als 10 anys vivia com un ermità, Mònacus, mònada. Tot bé, és mones. La mònada de Plotí es desenrotlla a Alexandria, que és on es funden els monjos de la Tebaida. Els monjos eren mònades, i monjo vol dir la mònada humana. Doncs, distanciat per gust de les sol·licituds de la quotidianitat. Fixeu-vos, enderiat cap a l'universal. És a dir, quan la gent pensa que una persona està solitària, no és que estigui solitària, pot ser que sigui solitària. Però potser que sigui al revés, que se separa de les tonteries petites i llavors té un foc per les grosses. No? No necessàriament la soledat vol dir aïllament, no, potser vol dir tot el contrari, no? Està més aïllat el tio que està tot estèril, el dia. Estèril, o sigui, què? No té per què ser estèril. Exacte. No pot ser. Exacte. Creativa. Cap a l'universal en grec que es diu kataolos. I kataolos dona la paraula catòlic, que volia dir cap a l'universal. Antigament, avui dia no, eh? Avui dia catòlic vol dir una confessió particular. Volia construir un fitxer per de matèries on hi cabés tot, des d'una espardenya fins a Déu. Això amb els 10 anys. És a dir, a veure com podia jo classificar un fitxer en què si volia posar-hi una espardenya, una fitxa sobre una espardenya, posés la fitxa de l'espardenya i tingués el seu lloc a la classificació. I sí que no fos per l'alfabètic, és molt tonto, és un ordre molt tonto, no? És un ordre molt pràctic, però molt poc filosòfic, per dir-ho d'una manera, no? Llavors, que des dels màxims extrems, que jo de petit pensava, quins són els extrems més grans que podia haver? Una espardenya i Déu. No? Doncs aquí tots dos a dintre. Mm? Que és exactament ficar-los dintre de la mònada. No? Ficar Déu dintre de la mònada, també, no? No sé si es passen coses d'aquestes, però als nens els passen coses raríssimes. Jo recordo, per exemple, que em preguntava a mi mateix, jo per què no he nascut Déu? I Déu sí. Eh? Per què? Quina sort que ha tingut ell de néixer Déu. I jo fotut. Bueno, tot m'interessava, com Jules Verne, que llegia desficiosament sense sortir de casa, em passejava pel món sencer. Però els pares em comprengueren, ara bé, no? I em facilitaren tota la informació i els mitjans que àvidament reclamava. Exemple, l'accés lliure a l'enciclopèdia Espasa. Esclar, això no ho té tothom, en cas d'una enciclopèdia Espasa, però jo vaig tenir la sort de tenir-la. No? És l'enciclopèdia més gran del món, té més de 100 volums. Bueno, és una cosa impressionant. Ideològicament potser es puja, o el que sigui, però és un magatzem de dades, i millor encara, perquè si no t'influencia, i tu jugues amb aquestes dades com tu vols. I consultes les que vols, no la que et posa la teva davant. Cinc germans, un petit món benvingut. Col·laboraven amb les meves intencions i jugàrem a tot. La família era un microcosmos més gran i ric que el microcosmos individual. Un model pràctic de mònada més desplegat. Aquí aquest número que posa, 430-250, és tot un esquema, tot un model, un submodel del model dedicat a la família. Aquí està per aquí, ja el trobarem. Aquell col·lectiu era una de les mònades plurals leibnizianes, formació particular i universalista. Vaig tenir la sort, a més, de fruir d'una sorprenent família ampla o comunitat de barri, el barri de Gràcia de Barcelona, on tenia la resta de la família Cisneres, amb la casa Pairal al carrer Pere Servi 32. Engrescava els sis cosins. Tenia la sort que nosaltres érem cinc i els cosins eren sis. I quan s'ajuntàvem, hi érem una espècie de trup. Érem 11, ja. Caldria una llarga descripció perquè resultés creïble, en un món desballestat com el nostre, el prodigi de la vida de barri global que em tocava viure. Estudis, art, comunitat, espiritualitat, bíblia, litúrgia, estètica, mística, festes, jocs, literatura, publicacions fetes a mà, representacions, excursions, etc. Quina infància. És a dir, vas tenir una infància impressionant. Encara ara, els que van dirigir això, que eren més grans que no, encara hi ha qui viu, i bueno, tenim quasi una espècie de museu i tot això. És a dir, vam fer com una espècie d'associació i tal. Bueno. Jocs Floral. L'Olga formava part, també, no, perquè no. Està molt influenciada amb això. Sí, però no. Ell estava a Tarragona. Deve vindre de família, però. Sí. O sigui, no vull dir que és bastant així. Molt retratada aquí, sí.
L'adolescència la vaig viure als escolapis, ordre religiosa, heroïsme, demanaven heroïsme, lliurament total, magnanimitat. Magnanimitat vol dir ànima gran, En sànscrit en diuen Mahatma, que és el Mahatma Gandhi, vol dir gran ànima, magnanimitat. Mahatma, mega, atma, magna, ànima, magnànim. Vaig viure el noviciat en un municipi despert, Mollà, sota la influència aleshores d'una comarca amb personalitat pròpia, l'Osona. Vaig estudiar desficiós la filosofia navarra, en aquí a l'Osona hi havia la tradició del Torres i Bages, del bisbe Torres i Bages, que té en 12 volums una cosa que es diu la tradició catalana. En el seu temps, que era bastant romàntic, en un temps de romanticisme, doncs ell considerava doncs, que Catalunya, el cristianisme s'havia de catalanitzar i hi ha una simbiosi entre el país i les idees i l'imaginari i tot això, no? I llavors ell ho fa. I llavors genera un moviment que surten no Verdaguer per una banda, que surten no Balmes per una altra, un gran filòsof, un gran poeta, surten grans músics, hi ha una música que és catalana, que aquí ja no es canta a Barcelona, no canta ningú. Però que totes les comarques, no només a l'Osona, totes les comarques que també es cantava. Era tota una cultura que hi havia molt desenvolupada. Vaig estudiar desficiosa la filosofia navarra amb el consegüent descobriment d'una nació, diferent de la meva, els bascos, que estaven per allà. Vaig descobrir Catalunya des de Navarra. És a dir, Catalunya com a tal no l'havia vist encara. Veia comarca, municipi, barri, família. Allà i amb la teologia després de la Rioja fèrem una revolució que explicaré més endavant. Deixem-ho això. M'anava doncs formant en especial i en general alhora, en palesa compatibilitat, i anava eixamplant el ràdio de la meva comprensió i influència de forma d'accés a unitats orgàniques del transcendent i no merament de forma quantitativa. És a dir, la Revolució Francesa, al destruir el caciquisme, i per tant la vida municipal, la vida de barri i tot això, al fer de cada ciutadà un vot, resulta que s'enfronten l'Estat amb 40 milions de persones. I això és horrible, això és quantitat només. En canvi, doncs, els anglesos, quan encara conserven avui dia, el que ells en diuen, les pel·lícules diuen el condado, no sé com se diu en anglès, que té molta autonomia pròpia, els Estats Units tenen més autonomia que Catalunya, i això no són estats fets en regla i escaire, no són estats que siguin nacions, però tenen una espècie, diguem-ne, de centralització. I el poder i la vida i la responsabilitat està molt escampada a tots els nivells. I això és una cosa bona. I en canvi, doncs l'altre és una cosa uniformadora, substituir la vida pels números. Ara a partir d'aquí, i és l'hora, no falta només 5 minuts, el deixem aquí, sí, que cas. A partir d'aquí ja començo a introduir temes. El tema del concepte, després el tema del judici, llavors faig alguns experiments, unes coses pràctiques que van passar, i després doncs, allò de la contradicció que us he dit. Són els tres punts que tocarem aquí. I el que més són experiències que posen en pràctica allò, diguem-ne, a prova. No? Tota aquesta primera part són les experiències de l'any 50. Això va passar l'any 50, o sigui que fa quasi 50 anys. Fas una mena de... O sigui, a veure si ho sé dir, o sigui, l'axioma de la teva vida, o sigui, l'has anat fent teorema, experiència, i agafes els autoteoremes per justificar l'axioma de la vida, que és una cosa que és aquí, però no sabem. O sigui que... No busques altres exemples, sinó que parteixes de l'experiència interior i dels fets viscuts per donar un suport als primers passos de la tesi, no? Sí, és així mateix. L'únic que passa és que es pel·licula circumstàncies, no? Sí, clar. Que afavorita l'emergència d'aquest axioma que dius. Això, diguem-ne, és un treball d'aquesta primera part, i la segona part són inductives, és a dir, que es parteix del que es viu i va emergint l'axioma, diguem-ne, no? I llavors la tercera part serà posar l'axioma i deduir-ho tot. Aquest és el que us agrada als professors. El que es viu és el fenomen. Exacte. Sí, bueno, el fenomen és tot el que hi ha darrere del fenomen. Tota la realitat. És el noumen i que és mil coses al substant. La funció de subjecte. Exacte, sí. Però vull dir, sí, parteixo d'això, sí. Ho faig perquè, a més, perquè estem a Occident, eh? Els occidents són molt fenomènics,
són empírics, empiristes. Ja els agrada partir d'això. Vinga, doncs.